Soc Lis Costa, professora de la Universitat de Barcelona en els graus de Comunicació Audiovisual i d'Educació. Utilitzo MyDocumenta tant per preparar materials per les classes com per fer ponències a congressos, com per crear continguts multimèdia a partir de la recerca que fem amb el grup d'investigació. Tot això amb molta flexibilitat, podent modificar qualsevol cosa que hagi fet avui demà i incorporar-hi qualsevol tipus de document en qualsevol format, siguin PDFs, siguin PowerPoints, siguin documents d'imatge, moviment o fixes, sigui so. També una cosa molt interessant és que permet treballar col·laborativament amb altres professors i investigadors, com fem, per exemple, en el grup de recerca Poció, on hem creat una base de dades audiovisual sobre poesia experimental catalana. En definitiva, amb MyDocumenta som nosaltres els creadors dels continguts. MyDocumenta ens fa més autònoms, més creatius i ens ajuda que la nostra feina tingui més visibilitat.